Aquesta història va passar al segle XVII, al Japó, durant un període de fam. Un pagès, que no tenia amb què alimentar la seva família, recordà el costum que prometia una forta recompensa a qui fos capaç de desafiar i vèncer el mestre d'una escola de sabre. Abans del primer salt, el mestre va sentir que estava vençut. Va baixar el sabre i digué: «Vostè és el guanyador. Per primer cop en tota la meva vida he estat vençut. D'entre totes les escoles de sabre, la meva és la més cèlebre, coneguda amb el nom la que d'un sol gest porta 10.000 cops. Puc preguntar-li respectuosament el nom de la seva escola?» «Sí, l'escola de la gana», respongué el pagès. Un pagès que acabava de comprar un semental i que li havia costat molts diners va anar a veure un mestre zen tot dient-li: «Mestre, mestre, el cavall se m'ha escapat». I el mestre li contestà: Qui sap? Qui sap si això és bo o dolent?» El pagès tornà a la feina molt trist i desanimat. Van passar un parell de dies i el semental va tornar amb 2 eugues. El pagès, boig d'alegria, va anar corrents a cercar el mestre i li va dir: «Mestre, mestre, el cavall ha tornat i ha portat 2 eugues». I el mestre li contestà: Qui sap? Qui sap si això és bo o dolent?» 3 dies més tard, el pagès tornà a visitar el seu mestre, però aquesta vegada va anar-hi plorant, perquè el seu fill, el seu únic fill, el que l'ajudava a la granja, s'havia caigut d'una de les eugues i s'havia trencat l'espatlla. I el mestre li tornà a dir: Qui sap? Qui sap si això és bo o dolent? Unes setmanes més tard van arribar a la granja un grup de soldats, reclutant a tots els joves de la comarca per anar a la guerra. Com que el fill del pagès anava enguixat, no se'l van poder emportar. Es troben instal·lats en sa sent. S'ha fet de nit. El fred és viu. «S'ha apagat l'espelma», diu el monjo més jove. «Xxt, no has de parlar, és un assajint de silenci total», observà severament el monjo més gran. «Però per què parleu en lloc de callar tal com havíem acordat?», digué irònicament el tercer monjo. «Perdoneu, jo sóc l'únic que no ha parlat», diu tot satisfet el quart monjo.